llavors també està Carles connectat, també s'ha pogut connectar online, d'acord? I així que gràcies per vindre i per tot l'esforç que heu fet. Això, i també voldria estendre l'agraïment a tots els sòcies i tots els socis de la GIF, perquè si no aquest projecte no estaria en marxa després de 5 anys. Així que, no res, si miren enrere i pensen l'etapa predoctoral que he passat i que estic encara tancant, només m'ompli d'orgull pensar en la GIF perquè bé, va néixer una idea llançada a l'aire durant un dia de màster que vam dir, ei, per què no fem cap tipus d'associació sobre joves investigadors de catalanes i de ponents hispàniques i de lingüistes i tal. Perdoneu. Però bé, esta idea llançada a l'aire es va convertir en converses, les converses en reunions i de les reunions al final del 2016 i inici del 2017 es va convertir en realitat, no? Va néixer l'Associació de Joves Investigadors en Llengua i Literatura Catalanes i bé, sento parlar com si fos una mare o alguna cosa així, però per a mi és com la cosa més bonica del món. Una de les coses més boniques que hem fet. Aleshores, no res, que només tenim 5 anys de vida, però que esperem que duem uns projectes i que de les 5 persones que vam començar en l'associació, en la directiva, a dia d'avui n'hem augmentat a 12, així que... I res, entre les últimes incorporacions tenim a Meritxell, que estarà al càrrec de la taula d'avui, d'acord, conduirà tot l'acte. Meritxell ha estudiat periodisme en la Universitat Autònoma de Barcelona i també ha estudiat estudis anglesos en la Universitat de Barcelona. Disculpa, no sé si aniria dient totes les universitats, perquè si no... També va cursar el màster en Construcció i Representació d'Identitats Socioculturals, també en la Universitat de Barcelona, i actualment és investigadora predoctoral de l'ADUC, Centre de Recerca, Teoria, Gènere i Sexualitat, també de la Universitat de Barcelona. I la seva recerca se centra sobretot en l'anàlisi de la poesia catalana del segle XIX des d'una perspectiva de gènere. I que ella no només fa articles d'investigació i es dedica a la investigació, sinó que també, per exemple, publica regularment ressenyes de poesia a caràcters, així que no se m'ocorre ningú millor per a també dirigir aquesta taula que ella. I bé, no res, no m'allargaré més, així que moltes gràcies per vindre i llarga vida a la gent. Bé, gràcies per aquesta introducció i per la celebració de l'aniversari. Dono la benvinguda als ponents, aquí tenim en Carles Fenollosa, la Maria Saiz i el Víctor Vergela i parlarem de divulgació científica. Ells tenen moltes coses a dir, així que els hi donaré la paraula amb ells. Començarem llançant unes preguntes, però després obrirem torn de paraula, un debat, tothom que vulgui entrar esteu més que convidats. El primer tema així que volíem treure és que què passa des que algú pensa, té la idea que escriurà un llibre, una revista, un article divulgatiu, fins que allò esdevé una realitat. Quines coses s'han de tenir en compte per fer aquest producte divulgatiu, tant en matèria de llengua, de literatura, de lingüística, no sé, com ho veieu? Per Carles, no? Sí, Carles, si vols començar... A veure, com començo jo? Sí. Va, bueno, a veure, jo no vos veig els que esteu ahí molt, però bueno, gràcies per escoltar-me ara i per haver permès que puga parlar així, perquè com vos hauran comentat, i se me notarà la veu, estic a casa tancat policialment, val, pel Covid. Jo, la primera pregunta que, bueno, quan comentava l'altre dia, que cal fer des que hi ha una idea fins que se pot traure un llibre, les idees que vam ja comentar i que van eixir, és que és molta feina i molt de temps. Val? Tot això de la divulgació, i quan parlem de divulgació en llengua catalana pot ser encara més, és moltíssima dedicació i moltíssim de temps. Les probabilitats que tenim depèn de quina possibilitat editorial hi hagi, no? Jo imagino que des qui estem avui reunits hi haurà qui tinga més possibilitat, per exemple, si cap a una divulgació
més universitària i aleshores unes editorials més universitàries o lligades a jo que sé, Grammy, com el cas d'un rec acadèmia, que era el llibre pel qual me cridara i me diria, mira, viene i parla d'això, o una divulgació més generalista, no? I una editorial, entre cometes, diguem-ne, normal, com les editorials que tenim en València, que tots sabem quines són. Per tant, jo crec que el primer és, evidentment, tenir una idea, però després, acte seguit, és buscar-se una eixida potable a nivell editorial des del principi, perquè si no estàs pràcticament pegant pas del seu. Si acabes després del treball i vas picant portes, la possibilitat se redueix a lo mateix. No sé els companys que estaran en la taula si poden afegir alguna cosa més, però des del meu punt de vista és tindre clara una eixida editorial des del principi. I jo crec que avui el que sí que podíem debatre una miqueta és quines eixides editorials n'hi ha, perquè en València, evidentment, i en valencià podem continuar publicant, i jo ho dic des de la meva perspectiva també, estudis universitaris en el Magrani que llegiran 4 gats, aleshores igual sí que es podien plantejar eixides editorials una miqueta més divulgatives i potser això també implica que ens hem de canviar nosaltres el to i hem de canviar l'enfocament i hem de canviar el contingut dels llibres, no? I bueno, doncs més o menys això és el que volia comentar en un principi i sobretot donar paraula als companys d'ací, perquè jo, per exemple, el company de Catalunya que hi ha, l'altre dia comentar coses interessantíssimes de la diferència que hi ha a l'hora de publicar o de divulgar en Catalunya i en València. Sí, això comentàvem l'altre dia, no? Que, és a dir, pel que comentaven els companys de València, a Catalunya sembla que hi ha un mercat molt més ampli per publicar llibres, sobretot, no? Dèiem el cas de la Carme Junyent, que porta des del setembre en el top 5 més venuts amb un llibre de lingüística. Avui no he mirat com està, però també hi ha un altre llibre, el de Salvem els mots i tal. És a dir, que sí que hi ha una demanda de llibres de no ficció i de llibres de no ficció de lingüística també, que potser aquí no... Ui. Que potser aquí no hi és tant, no? Des de l'àmbit editorial, evidentment hi ha totes aquestes problemàtiques. Nosaltres, i jo parlo com a Gargots, no parlo com a Maria Saiz, encara vam ser més agosarats perquè ens vam decidir a publicar sense cap editorial perquè érem una revista de nova creació i per tant ens obríem pas en un món en què tampoc no hi havia cap altra revista o cap altra revista com nosaltres la plantejàvem, perquè volíem donar a conèixer precisament els joves escriptors que començaven a escriure i que no tenien cap lloc on fer-ho, que no tenien un mercat editorial accessible, perquè ja sabeu que si no funcionem per els premis literaris és molt difícil fer-se un lloc en l'àmbit literari, encara més quan eres tan jove, no? Per això vam marcar també una edat fins als 30 anys, crec que va ser, per a rebre els textos dels joves escriptors. Llavors, pot ser perquè érem més joves i érem molt agosarats o per inconsciència, ens vam decidir a dur a terme el projecte de Gargots i crec que també funciona molt a la pregunta que feies de què s'ha de tindre en compte quan es fa un producte divulgatiu. Funciona molt l'assaig-error, perquè quan comences tens unes idees i et planifiques d'una manera, nosaltres pensàvem que podríem tindre una periodicitat molt més constant de la que realment després vam tindre, perquè a l'inici no saps la feina que va dur-te tot això i per tant penses que faràs unes coses i al final acabes fent unes altres. Per exemple, nosaltres que hem nascut de l'acadèmia i que hem eixit de la universitat i això es nota molt en el producte que fem, per molt que tractem de ser divulgatius, fèiem entrevistes molt llargues i això hem intentat anar resolent-ho perquè els productes no han de ser tan llargs quan vols arribar a un públic més general. O les qüestions específiques les hem d'intentar transformar d'una altra manera i fer un producte atractiu per al públic general si el que busquem és la divulgació i per això estem així, no? Per exemple, també vam decidir incloure apartats en la revista que no estaven previstos a l'inici i que podien donar joc a una relació amb el públic més directa. Per això vam incloure seccions que eren com una mena de joc, no? En què en cada número ens encarreguem un de l'equip editorial i per tant pot ser a la manera de cadascú.
Per exemple, en el número que vam dedicar a Sant Vicent Ferrer vam introduir al final un judici final, que era un joc en què, depenent de les respostes que donaves a les preguntes que se't plantejaven, acabaves amb una eixida o amb una altra, acabaves al purgatori o acabaves a l'infern o acabaves al paradís segons el que anaves responent. També hem inclòs seccions que es diuen passejar entre llibres, que van adreçades a les llibreries d'arreu del País Valencià, sobretot, perquè nosaltres ens centrem en el País Valencià, però quan hem estat fora i hem estat... Xavi va estar a París, jo he estat a París enguany també, vam plantejar rutes literàries per els llocs on hem estat, aprofitant el que hem anat adquirint al llarg d'estos anys, no? La revista ha anat creixent amb nosaltres. Per tant, crec que és molt important també, no tant la previsió que et fas a l'inici, sinó tot el que va sorgint arran de l'experiència que vas adquirint. Això des de l'àmbit de revista. Després, des de l'àmbit editorial, evidentment tenim tota la problemàtica que tenim, perquè tenim la realitat sociolingüística que vivim també, institucional també, no? Però bueno, això ja ho parlarem després. Però a la vegada jo crec que tenir la realitat sociolingüística que tenim, clar, vosaltres us dediqueu a la literatura, però des del cantó dels que ens dediquem a la sociolingüística, crec que tenir una realitat sociolingüística complexa fa que la gent que no s'hi dedica estigui molt més interessada en consumir aquest tipus de productes, no? És a dir, no m'imagino algú d'una regió monolingüe parlant de llengua als sopars, i això a Catalunya passa amb qualsevol sopar es parla de llengua, i la sociolingüística és un tema recurrent i llavors fa que quan tu publiques articles, publiques un llibre sobre llengua, allò li interessi a la gent. Llavors també és una mica una arma de doble fil, no? És a dir, d'una banda fa molt més complicat la divulgació en llengua catalana, però de l'altra hi ha un interès bastant actiu per part de la gent en consumir temes de recerca en sociolingüística, crec. Estic d'acord, però crec que vivim en una realitat molt diferent, perquè és veritat que la realitat que es planteja des de Catalunya, jo vaig estar allí vivint un any i em vaig adonar que és una realitat molt diferent a la nostra. Així difícilment parlaràs amb algú de llengua en un sopar, a no ser que estiguem en el nostre àmbit, però quan eixim del nostre minimón de la universitat i tornes a la realitat del poble i de la gent real, de peu, això és molt diferent. I el llibre de Carme Junyent ha sigut un èxit allà, no sé si com anirà de vendes. Sí. Vull dir que la realitat és molt diferent, o sigui, quan parla de realitat sociolingüística no parla de País Valencià, parla en general de països catalans, però és veritat que després en cada territori tenim unes particularitats que ens fan molt diferents. Però sí, per sort, allà això és així. Bé, si després torna a sortir el tema en el debat, les dues realitats segur que donen per més. Introduïm una altra pregunta, un altre concepte, en aquest cas és sobre el públic i la recepció. Quines diferències penseu que hi ha entre un públic acadèmic i un públic general? I dins d'això, quins aspectes penseu que atrauen més o s'exigeixen a cada tipus de públic? Clar, nosaltres, per exemple, des del GLIDI treballem, és a dir, no fem només públic general, sinó que dins del públic general, és a dir, fem xerrades i tallers a escoles, fem articles a Núvol i a... Bé, abans a Núvol, ara a VilaWeb només, i també fem xerrades també més divulgatives i algun llibre també, no? Llavors, clar, és a dir, és un públic general, però realment tenim molts tipus de públics, perquè no és el mateix quan escrius un article a VilaWeb que quan fas una xerrada a una escola. I també crec que depèn molt, no només el format, no només el públic, sinó també el format, no? És a dir, quan publiques un article a VilaWeb no tens capacitat de resposta, o sí, però és en forma de tuits, depèn de com, positius, depèn de com no, i quan fas una xerrada en una escola tens la possibilitat d'explicar, argumentar, i segons vas argumentant et poden fer preguntes i ho vas desenvolupant. Llavors, per exemple, quan fem un article a VilaWeb, la qüestió és una idea senzilla, també ens passa el que deies tu, no? Que fem articles de 3 pàgines de Word i ens diuen això no ho llegeix ningú, és a dir, no ens feu public reportatges aquí de 40 pàgines perquè no, és a dir, una idea, que això també ens costa molt perquè ha de ser una idea clara i que arribi, perquè si intentes transmetre 3 ja ho agafarà la gent que estigui molt interessada, no? Llavors, si volem arribar realment a un públic general, ha de ser una idea clara, i el problema que tenim, sobretot amb els articles de VilaWeb, és que cada vegada que escrius un article és com si comencessis de zero, perquè tot el que has ensenyat o el concepte de l'article anterior ja no el tens, llavors és com si estiguessis tota l'estona tornant a començar, articles molt senzills amb una idea molt clara que t'arribi i ja està, i al següent article doncs una altra idea molt molt clara. I també jo crec que quan ens el plantegem amb el públic general
potser de vegades tenim una miqueta de por i tot, perquè dius, segons quina veritat, que en el món acadèmic és ningú te la refutaria, no? Et surten després i dius em sortiran els de Twitter i aguantar i a bloquejar gent perquè he dit no sé quina frase que està completament acceptada en el món acadèmic, però em començaran a arribar un munt de missatges. També per això crec que tenim aquesta cosa de justificar-ho tot i que estiguem fent divulgació, no? És una miqueta com si estiguessis escrivint un article acadèmic, no? Vaig a tenir la font absolutament de tot el que dic per si algú em critica això, dir-li no, mira, no? És a dir, i així et cobreixes una miqueta en salut. I després també amb el públic infantil, o bé, infantil no, treballem sobretot amb tercer, quart d'ESO, primer de batxillerat, i jo crec que és... Bé, jo com a mínim és on més còmode em sento perquè no tenen tantes idees preconcebudes, estan molt més atents, tens una figura com bastant més d'autoritat que no un article de diari, per tant, si tu els dius una cosa, te la poden contestar i tal, però al final els estàs dient això, els ensenyes un gràfic i tal, i pots avançar amb ells. També, si tens una hora per estar amb aquelles persones, no? Doncs pots elaborar la idea, vas caminant... Normalment tenen els conceptes de lingüística bastant més actius que el públic general, perquè al final estan treballant amb allò, després potser els hi entra examen el que els estàs dient, per tant estan atents al que els hi dius, no? I això fa que realment puguis elaborar tot un discurs molt més ben trebat que amb un article d'allò d'una pàgina. Però bé, no sé quines experiències teniu vosaltres. Jo d'això sí que volia comentar alguna cosa. Estava pensant del que hem comentat ara i del que estava dient tu de la comparació amb Catalunya i ara les llengües que utilitzen. I jo el que pense, i ho comentàvem l'altre dia, és que realment, al País Valencià, per la circumstància històrica i com hem construït la classe cultural, és a dir, aquesta gent que està interessada en la llengua a tots els nivells, és perdre, entre cometes, una classe mitjana cultural. Vull dir que tu tens des de la macrocefàlia de gent universitària que està tot el dia parlant de llengua i que és molt especialista i que tenim tot l'interès del món i aleshores podem escriure que sí o llegir obres molt especials i tal i qual. I després tens el poble pla, però no n'hi ha una producció editorial més mitjana, no? I això en Catalunya sí que ho trobem. Parlava el company que si Carme Junyent. Bueno, seria una miqueta el debat si és que així a València podem crear aquest públic mitjà i si la responsabilitat està també des de la part de divulgadors, que avui estem així tots, no? Entre públic o amb tots que esteu asseguts en la taula. És a dir, si realment estem fent bé les coses. Perquè el drama quin és? Que Catalunya se pot permetre encara, i ja veurem en el futur, no? Segons quines errades. Però nosaltres, si continuem la política anys 80 ultra-fusteriana, no Fuster, sinó fusteriana, d'imitar a Fuster en tot el que se diga, de ser super-hiper-mega intel·lectual i tot el que no siguem nosaltres estan equivocats i som invers, probablement tindrem algun problema. És a dir, ara s'acabarà ofegant. El que vull dir que jo crec que, i si del debat d'avui pot sortir alguna idea important, jo crec que seria anar cap a aquestes publicacions de classe mitjana. És a dir, editorials més grans i més generalistes que puguen començar a oferir títols de divulgació. Però títols de divulgació en quin sentit? En un sentit més jove i més normal, no agarrar els supermega, jo què sé, Joan Francesc Mina, no? Bromera Café. Divulgació, anem a parlar de Sant Vicent Ferrer i li agafa a Joan Francesc Mina i per favor passa un llibre de Sant Vicent Ferrer, que està de puta mare, si jo a Francesc Mina li faria una estàtua en cada carrer. Però això no és aquesta publicació, diguem-ne, mitjana que necessitaríem, per exemple, trobar en el supermercat o trobar en una llibreria, diguem-ne, no especialitzada. Ja me callo perquè si no xerraré massa, però esteu en la repartidora, que és una llibreria d'espai crític, com se veu en la imatge, de brutal. Així també s'ha costat molta gent que ja no és del rotllo, com s'ha dit tota la vida en València, que n'hi ha sigut
pocs que ens hem autoanomenat del rotllo, no? Com més ampliem i s'abasem, necessitarem també uns productes per a la gent que s'ha posat a la llibreria i diu, hòstia, divulgació sobre història valenciana, que no siga un llibre de 3 i 4 sobre les germanies amb el que s'ha pogut passar. Que és el que ha sigut fins ara des dels 80 el que hem creat per circumstàncies polítiques i tot el món coneix la transició. Per això hi ha propostes, sí, i no vull caure cap a casa en el sentit editorial, però jo penso que hi ha editorials, per exemple, de la Sana, que he citat i que moltes vegades la critiquen perquè són tot lo mal, no? Que no sé. Hòstia, propostes com per exemple les que ha fet Aida a mi em pareixen molt interessants. De la nivell d'història de valencians, etc. Per què? Perquè això sí que toca i amplies més gent. I aleshores no ens estem apunyalant tot el rato que els valencians són imbècils. I no llitgen, mentira. Sí que llitgen. 13.000 exemplars de Noruega són molts exemplars. Sí que llitgen. Igual és que tu no has sigut capaç d'arribar a aquesta gent. Doncs també cal anar fent això a nivell de divulgació. Sense renunciar, i ja me callo, promet, sense renunciar a lo que és la investigació acadèmica, que ha de ser així, a més ho hem inserit els seus encerts en àmbit universitari. Però si l'única divulgació, entre cometes, és el que el senyor que sap molt després publica en publicacions a la València o en el fons magnànim o fins i tot en una editorial gran, però fent el mateix, doncs crec que no avancem. Ja està, vaig a silenciar, és que si no silenciés estem perdent. Bé, jo estic super d'acord amb el que estàs dient, Carles. Bueno, vaig a girar-me cap avant, però crec que al final ens acabem, com ha dit ell, apunyalant a nosaltres mateixa, no? Sí, ens fem un tir al peu quan anem contra nosaltres. El que ha passat amb Noruega, per exemple, o el que passa amb l'editorial Drassana que acaba de citar i que crec que és l'exemple de divulgació en què podem estar d'acord més o menys, depèn en quins aspectes, però que ho han fet molt bé, que han tingut una bona idea i que els ha funcionat i han arribat a moltíssima gent. I, ostres, les històries de la història dels valencians, o des de quan els valencians són valencians, que ens pot agradar més o menys el títol, totes aquestes propostes que han fet han arribat a un públic que no és el públic universitari, a què arriben els professors universitaris, tot i que els que han creat l'editorial són professors universitaris, vull dir que alguna cosa han fet bé i que hauríem de començar a construir amb aquesta gent que veiem que té idees i que sap com fer-les, com dur-les endavant i no anar matant-nos entre nosaltres perquè és que no serveix de res això, si ja en som pocs i a més ens discutim, ens barallem i no unim esforços, crec que això no té trellat i no serveix de res, és totalment improductiu. Després, crec que no és el mateix quan parlem de la institució Alfons el Magnànim o de publicacions de la Universitat de València, etc. Crec que jo no considero que això sigui divulgació, el que estem fent ahir és acadèmia, és ciència. No és divulgació el que presentem en un congrés normalment, perquè estem fent acadèmia i això és així, no podem evitar-ho. La divulgació és tota una altra cosa, és tot això que estava plantejant ara Carles, és escriure un llibre que arribi a molta gent, sense deixar de banda la qualitat i sense simplificar tampoc les coses, perquè la gent tampoc és idiota i això no ho hem de perdre de vista. Ara bé, quan estem en la universitat o quan parlem per a un públic acadèmic, crec que el públic sap a què va i busca el que oferim. I és un públic, evidentment, molt especialitzat. Quan parlem d'un públic general, de vegades no és el públic qui busca el projecte o qui busca el que oferim, sinó que ha de ser al revés. S'ho ha de trobar el públic, per tal que això d'alguna manera la traga, no? I crec que aquesta diferència de base és molt important, perquè no crearàs el mateix producte, no hauràs de tindre tant en compte com d'atractiu siga si has de buscar tu al públic com si el públic ve a buscar-te. Per això, per exemple, jo parlo des de l'àmbit de la revista, que és el que conec, és molt important la maquetació d'un número. Quan pretens dur a terme un projecte com el nostre, a l'inici el projecte que teníem amb la revista que havíem plantejat sense un maquetador no tenia res a veure, perquè era tot lletra i lletra i lletra, i jo pensava, això no ho va llegir-ho ningú, perquè a mi em costaria llegir-ho, sabent que és tot articles i articles, i tot i que no siguin articles, que siguin textos, els has de presentar d'una altra manera. Llavors, quan això passa a mans d'algú que sap com fer-ho, a un maquetador que sap què ha de fer, hi ha la idea també de no només fer literatura, unir això amb il·lustració
i que no només es donen a conèixer els joves escriptors, sinó també els joves il·lustradors, que també en tenim molts i molt bons. I unir les dues coses. Això és unir esforços i anar cap a algun lloc. Després, el producte pot funcionar millor o pitjor, però com a mínim hi ha una voluntat de fer una cosa atractiva que isca del que estem acostumats a fer a l'aula. I després també parlàvem de quins exemples tenim de divulgació literària o lingüística. Jo estic més en el terreny de la literatura que no de la llengua i per tant tinc més exemples d'això, no? Conec més coses en aquest àmbit. Crec que en aquest sentit l'acadèmia està fent molt bé, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, en dedicar un any a un escriptor, per exemple. Al meu poble ningú sabia qui era Carmelina Sánchez Cutillas i enguany ho han sabut. I m'he trobat molta gent llegint Matèria de Bretanya. Ostres, això és un èxit fantàstic que hem d'agrair-li a l'acadèmia, perquè dedicar un any a un escriptor, dur una exposició itinerant per diversos pobles, eixir de la ciutat, que això és superimportant, perquè si volem teixir relacions, si volem crear un imaginari col·lectiu real, hem d'eixir de la ciutat i hem d'anar a les comarques i hem de xafar els pobles de veritat. Si aconseguim que algú sàpiga qui és eixa dona i algú té ganes de llegir-la, després es poden crear grups de tertúlies literàries, com s'han fet en molts pobles, en moltes biblioteques, i es dona a conèixer l'obra d'eixa autora, això és fantàstic, no? Després crec que tenim una cosa meravellosa i que no aprofitem així, que són les rutes literàries. Per tot Europa trobem moltíssimes rutes de molta gent que ha sabut aprofitar, molts països que han sabut aprofitar el patrimoni com a reclam turístic, i això sí encara no s'ha fet. La Casa d'Enric Valor de Castalla, no sé si algú ha anat a veure-la, però jo vaig anar fa molts anys molt motivada, i quan veus per l'espillera de la porta que això està en runes, ara per sort la Generalitat ho ha cedit a l'Ajuntament de Castalla i van a rehabilitar-la i van a fer una casa museu. Ostres, és molt fort que un personatge com Enric Valor no tinga una casa museu ja feta, com té Joan Fuster a Sueca. Joan Fuster té la casa museu fantàstica que promou tallers literaris i tallers sobre la figura de Fuster per a xiquets, per a instituts, per a col·legis. Ostres, això és una idea molt bona que han tingut, no? I que hem d'anar aprofitant i no fer-ho només amb Fuster, que està fantàstic, sinó també amb tota la resta d'escriptors que tenim. La Ruta Estellers a Burjassot s'ha fet molt famosa i cada any hi ha la passejada Estellers per Burjassot i de vegades per València també. És molt més fàcil també donar a conèixer certs autors que no certs altres. En això crec que estem d'acord. Evidentment també hem de ser intel·ligents i saber quines temàtiques triem i quins autors podran aplegar a més gent que quins altres no. Crec que les rutes literàries serien una gran idea si les portarem a terme de veritat en el País Valencià. Fa uns anys, quan va canviar el govern, uns col·legues i jo vam fer una crida a l'Ajuntament de València i vam arribar a reunir-nos amb els secretaris dels regidors i tot, demanant que feren una ruta d'escriptors per la ciutat de València, una ruta de clàssics que no existeix i que crec que és fonamental, perquè no pot ser que a la facultat decidim fer una ruta amb els alumnes de literatura medieval i els portes a llocs que per a mi són evidentíssims, no? I no els coneguen. I evidentment no tenen la culpa de no conèixer-los perquè ningú no els ha ensenyat, perquè no hi ha cap plaqueta que diga així es va imprimir el primer llibre important de València del segle d'or. Així hi ha la tomba d'Ausiàs Marc, d'Ausiàs Marc, el gran poeta del segle XV, no? Que si no vas a buscar-la per sota dels bancs de la catedral no te la trobes, de la catedral de la basílica. Crec que això és un error molt gran que hem comès i que és molt fàcil divulgar la literatura, sobretot la literatura, crec que és molt fàcil divulgar-la eixint del terreny de la literatura, anant-nos-en cap a altres llocs, com per exemple les rutes literàries i unir patrimoni i literatura. Crec que això és fantàstic i és molt fàcil de fer, però tot passa per teixir relacions, teixir esforços amb la resta de gent. Crec que també pot ser molt positiu i crec que és un àmbit que pot donar per a molt els mitjans de comunicació, evidentment, no? No fa molt que vam recuperar A Punt, però pot funcionar molt bé. L'any lluny van dedicar en IB3 uns programes de dibuixos animats que van crear
sobre la figura de Llull que van funcionar molt bé i que estan molt ben fets, perquè al darrere hi ha gent que sap qui és Ramon Llull i què va ser la seva vida, una vida que dona també per a molt i que es podria difondre de moltes maneres, sense deixar de banda la realitat del personatge, etc. Vull dir, no hem de tampoc caure en la simplificació absoluta, però sí que hi ha moltes coses que poden funcionar molt bé. Aquests programes van funcionar molt bé, van fer també uns programes de ràdio en la ràdio de Catalunya sobre textos, fragments dels clàssics, en què Joan Santanac, que és professor de la Universitat de Barcelona, explicava, crec que encara estan penjats, fragments de clàssics i quina pervivència tenen aquests fragments avui en dia o en què ens podrien ajudar en la nostra realitat. Crec que aquestes coses breus i curtes i atractives són el que ens farà anar cap endavant. Així també hem tingut grans programes en Apunt, tot i que ja no estiguen, com Una habitació pròpia, per exemple. Crec que era un programa que feia una feina fantàstica de divulgació literària. O el programa de ràdio que condueix Maria Josep Poquet, Plaer de ma vida, exacte, que també fa una feina fantàstica de divulgació. Crec que hem d'anar cap a diversos àmbits si volem que de veritat la divulgació funcione i deixar-nos de les publicacions de la Universitat de València i d'Alfons el Magnànim, etc., que és tota una altra cosa però que no és divulgació en el sentit, o divulgació generalista en el sentit en què jo l'entenc. No sé, Carles, Víctor, si voleu dir alguna cosa més? Sí, mira, a veure, no estic del tot d'acord tampoc en el que ha comentat ara la companya, en el sentit que les rutes literàries, per exemple, en València Ciutat estan funcionant, n'hi ha de fet en l'Ajuntament rutes que tenen molt d'èxit i tal igual, però jo crec que més que apostar que descomptar també, no? Per programes de ràdio i televisió que siguen exclusius o exclusivament dedicats a literatura, com Plaer de ma vida o una habitació pròpia, és introduir, o sigui, generalitzar en el dia a dia i en la normalitat continguts de literatura i de llengua. Normalitzat en quin sentit? Per exemple, a nivell televisiu a mi em pareix molt més important que comencen a dedicar-se minuts de l'informatiu d'Apunt, que té moltíssima més audiència i que veu moltíssima més gent, a novetats literàries, a premis, etc. Perquè això acosta a la gent del que està passant i també ajuda a crear, entre cometes, un star system, vull dir que la gent reconega quins són els escriptors i les escriptores i quins són els llibres que ixen i que n'hi hagi debat al voltant dels llibres. Em pareix molt interessant que se creï debat. Després, això amb les xarxes és el mateix, que se normalitzen xarxes el fet de tractar llibres, tractar premis, tractar novetats i que hi hagi debats i que la gent s'apunyalen, però que s'apunyalen en directe i en viu i davant de tots, perquè això és la normalitat també cultural i literària. El problema també que hem tingut així és que no ens hem apunyalat entre nosaltres perquè el que s'apunyalava era, sí, però per capelletes, ja ho sabem, però hi havia tot com un polo per a dir no, és que com el poble no té ni puta idea, però nosaltres som els que sabem, doncs tot està guai. Però el que és interessant i que és normal en la cultura literària i en la divulgació és que aparega una novetat i aleshores s'opina i se debatisca i que diguen que això és una merda o que això és molt bo. Això, a mesura que se va introduir, per exemple, en televisió d'ella o en ràdio, però no a les 12 de la nit perquè ho vegin els 4 penjats, perquè són la 2 de la 1 no és el mateix. En televisió espanyola no, el programa és que a la 2 és molt guai, però ho veuen 2. A les 12 de la nit un programa de llibres, perquè escolta, que està molt bé, que jo ojalà tot sigui, però jo crec que hem d'anar explicant també a qui estiga en llocs de decisió a nivell de mitjans de comunicació que s'ha de fer més normal. Hi ha un debat, jo he vist també sobre la taula, en el País Valencià a nivell periodístic, que és no tenim ni un diari en valencià des del segle XIX o principis del XX, no te sé dir ara, però no hem pogut parir en democràcia ni un punyetero diari que durara el que ha de durar en paper o en digital. I tots sabem la història, hi ha hagut moments heroics d'intentar muntar un paper digital i moments que han sigut tragicòmics perquè no s'ha pogut muntar de manera patètica. Bé, què tenim ara?
periòdics que dediquen o una pàgina trista com fa Levante en valencià, que agarra 4 coses que té per ell en valencià i les posa per ell, o bé tenim, que és el que jo crec que hauríem d'incidir més, tenint en compte que demà no apareixerà un diari en valencià, és continguts en valencià normalitzadors en pàgines de cultura. I deixa el debat ahí perquè jo crec que se pot obrir. Això és el que ha fet València Plaza també, que és el diari de la patrona, de la superpatronal, i que té articles que te pots llançar per la finestra, però això que ha fet, bueno, pues en lloc de fer un nicho de valencià de folclorisme, també ha introduït continguts en valencià en un diari en general en castellà. Bueno, pues això és també un canvi de mentalitat, i també se podria debatre. Me callo ja i avancem. Sí, a mi em sembla interessant el que diu, no? També és a dir, que potser per fer divulgació també la gent s'ha d'apunyalar i has de tenir una mica de... És a dir, que moltes vegades ens imaginem la divulgació com una cosa, no?, que és per tots els públics, però segueix sent una cosa molt seriosa i molt de rigor, però al final a Catalunya, per exemple, la principal influencer és la Juliana Canet i parla un vídeo de literatura, un vídeo de safareig i ho barreja tot i té un públic molt general i mira, hi ha un 50% de contingut qualsevol, d'ahir expliquen què fa un dia i després de cop et fa un vídeo sobre llibre, és a dir, sobre novetats literàries, no? I això fa que s'hi enganxi tothom i al final, és a dir, ens pot agradar més o menys, però Déu-n'hi-do la tirada que té, tota la difusió que està fent de llibres i de novetats literàries en català i és la principal influencer en català ara mateix a Catalunya, l'han tirat de Catalunya Ràdio i d'altres mitjans i fa molta feina, no? I jo crec que també, si arriba tanta gent, és principalment per aquesta informalitat i perquè al final t'està explicant què ha esmorzat i després que ha esmorzat llegint X llibre, no? I que li agrada molt perquè té aquesta trama i fa un munt de divulgació literària des d'un grau base, no? Perquè ha aconseguit normalitzar-ho, que és el que deia Carles, i crec que en això té raó. Pot ser més que no dedicar un programa de literatura que veurà la gent que vulgui veure el programa de literatura, seria bo incloure uns minuts de l'informatiu a parlar d'escriptors valencians, no? O d'escriptors catalans en general, en l'àmbit general. Sí, és això que estàs dient tu amb la Juliana Canet, és l'exemple perfecte de normalitzar la literatura o la llengua en un ambient del dia a dia normal i quotidià. Sí, perquè després penso també, per exemple, a TV3 van fer un programa començament de la pandèmia, que era el Llenguado, que era un programa de divulgació lingüística, estava molt bé, no van acabar la temporada i audiències que més anaven als programes més baixava. A IB3 tenen el Tèntol i no sé és a dir, no sé quantes temporades porten i com va, però clar, al final tens un programa al Llenguado que estem tots els lingüistes allà, oh Déu meu, que maco que és fantàstic, però ha de ser divulgació i no arriba... En canvi sí que tenim una cosa semblant, que és el Treu la Llengua, sí que és un programa que ha funcionat bastant bé i que ha arribat a moltíssima gent, perquè la qüestió de dialectologia crec que atrau més, no? Perquè és molt més fàcil sentir-se reconegut en una cosa que tu sí que dius i que en aquell poble no diuen i dius, ostres, que curiós això, per què serà així? Crec que això és molt més atractiu que no altres qüestions de lingüística o altres qüestions de literatura més concretes, però la dialectologia sí que funciona bastant bé. Així jo crec que aquest programa sí que ha tingut èxit més enllà de l'àmbit de lingüistes que ja ens agraden aquestes coses, no? Però en l'àmbit general crec que ha sigut un programa que ha funcionat bé. El Llenguado va fer molta llàstima que no acabara perquè també tenia molt bona pinta. Sí, també tractava molta dialectologia al final perquè és una mica això, no? Que dius, la manera d'agafar-te no és un ai mira, surt al teu poble o al poble del costat i això també agafa bastant. Ara m'has fet pensar quan feien el programa del divendres a TV3 fa bastant de temps, que anaven amb la furgoneta aquella, l'autobús pels pobles, i deien les paraules que deien a cada poble, la gent es tornava boja i tothom anava a la plaça a dir-ho, i després a vegades fent, això ha agradat, fem aquest programa durant una hora, i després no te'l miren. A vegades també és caure en gràcia i tenir sort, no? I anar provant, anar intentant-ho una vegada i una altra perquè un tindrà sort i faràs 5 temporades. Sobre això que parlàveu abans també de les punyalades i del registre més divulgatiu o més científic, creieu que el terreny divulgatiu està menys valorat dins del món de la recerca? I vosaltres què creieu que us mou més a treballar? Per un públic més ampli, més de la recerca?
on us sentiu més segurs vosaltres? Jo crec que és evident que l'àmbit de la divulgació està menys tingut en l'acadèmia, en la universitat. Això es veu molt bé, per exemple, quan intentem fer coses d'innovació educativa. És veritat que n'hi ha moltes coses que s'han d'agafar entre cometes, no? Però la universitat és bastant reticent a aquests projectes d'innovació que comencen a dur-se a terme. També així n'hi ha una qüestió de relleu generacional que no s'està produint encara i que en algun moment s'haurà de produir, important, perquè el públic que tenim ara a les aules no és el públic que érem nosaltres o que eren els nostres pares, no? I els professors sí que són els mateixos que nosaltres vam tindre i que probablement van tindre alguns dels nostres pares. És important salvar aquesta distància. Després, pel que fa a comoditat, jo crec que, i ara parlo com a Gargots, però sobretot parlo com a mi, com a Maria, jo em sent molt més còmoda en el terreny de la ciència que no en el terreny divulgatiu, perquè és el que m'ix naturalment, no és el que he de pensar a transformar per a un públic diferent al que jo estic habituada a consumir o a escriure. M'ix més fàcil un article acadèmic que no un editorial de Gargots que he de pensar com transformar la lectura que jo he fet d'aquest autor per a un públic que segurament no coneix aquest autor i que per tant el coneixement que tinc l'he de passar per un filtre que de vegades per a mi no és evident, perquè jo llegeixo i dic, s'entén perfectíssimament, no? Però clar, ho estic llegint jo amb la meva visió i amb el meu coneixement previ d'això, però ho ha de llegir algú altre i per això és important també la recepció primerenca de saber envoltar-te de persones que tenen uns altres nivells i que tenen uns altres interessos i veure com reben això. Això pel que fa al terreny. I després crec que no ha d'existir esta paret absoluta entre l'acadèmia i la divulgació, tot i que això és molt fàcil de dir i molt difícil de dur a terme, però crec que de l'acadèmia es pot anar també a la divulgació. Per exemple, nosaltres al departament tenim diversos projectes d'innovació educativa, com alguns dels que esteu així ja sabeu, i en literatura vam plantejar fa uns anys fer un projecte d'innovació, dins del projecte d'innovació, fer un projecte de literatura a les xarxes, que es deia La literatura pren les xarxes, en què els alumnes de la universitat, de primer i segon de carrera, del grau, de catalana, havien de difondre la literatura com ells cregueren, amb total llibertat, i podien fer el que volgueren. Ostres, ahir vam veure que és important el relleu generacional, perquè aquesta gent sí que sap arribar al que nosaltres no sabem arribar. Jo no sé com difondre Ramon Llull, però ells van crear un Tindercat en què Llull i Déu parlaven i les converses que tenien, ostres, eren molt surrealistes, però és que lligaven molt amb el que Llull pensava, amb la cosmovisió de Llull, no? I això a mi em va xocar moltíssim i em va sorprendre molt, perquè una cosa que avui pot ser dels acadèmics més purs, pot resultar totalment inadmissible, i crec que va funcionar perfectament la idea i que van entendre el que era difondre la literatura a les xarxes. Després l'any passat vam fer un altre programa amb contemporània i medieval en què havien de llegir textos de Sant Jordi, textos literaris per al dia de Sant Jordi. I els alumnes van anar a la biblioteca, que és una cosa que per a nosaltres és molt evident però que de vegades no ho és tant, a buscar textos fora de les matèries, perquè no eren només els textos que nosaltres els havíem donat a classe, i van fer uns muntatges preciosos difonent la literatura que a ells els agradava també amb total llibertat, amb el que ells decidiren i volgueren, i sense que això puntuara per a nota en l'assignatura, per tant, perquè els va motivar d'alguna manera. Crec que en aquest aspecte el relleu generacional també és important i és important tindre en compte quina és la societat actual que tenim, quines necessitats presenta aquesta societat i com podem abordar-les, ens agraden més o menys, però hem de saber com arribar a la societat del segle XXI, que no és la societat que teníem fa 10 anys, ni fa 5 anys tampoc. Sí, jo crec que... no. Fes. Sí?
Sí, jo crec que de vegades també combinar el món acadèmic amb el de divulgació, al final el món acadèmic el fas és a dir, perquè necessites publicacions, el que sigui, i el món divulgació acaba sent una miqueta el voluntariat que fas, no? Per amor a l'art, perquè mira, Totalment. soc boníssima persona i dedico el meu temps lliure a fer articles que no em pagaran mai, no? I al final és aquesta línia que acaba sent una miqueta un privilegi poder fer divulgació perquè significa que tinc el temps lliure, no? O que no tinc les necessitats de cobrir com per poder dedicar a fer articles i això llavors potser també aquí hi ha un error en la configuració actual del món acadèmic i a la Universitat de Barcelona, per exemple, ens passa que la gent que fa divulgació així més a gran escala és la gent que ja té la seva plaça fixa i que s'ho pot permetre, perquè és a dir, Carme Junyent no publica un article acadèmic no sé quan fa, perquè publica llibres a Editorial Empúries i publica llibres de divulgació perquè pot. No? I també venen, és això del relleu generacional, venen d'una altra mentalitat i quan va canviar tota la manera d'avaluar i de tots els articles acadèmics van dir que no, que hi seguien amb la seva i poden permetre's fer divulgació, cosa que una persona que potser està començant i que vol guanyar-se una plaça d'aquí 20 anys, ni que sigui, doncs no pot permetre's estar fent divulgació perquè ha de complir tota una altra sèrie de requisits. Llavors el sistema tal com està muntat al món acadèmic et porta a no fer divulgació, a no ser que tinguis això, no? Aquesta força de voluntat i siguis una persona magnànima que va a promulgar la paraula de Llull per les escoles, gairebé. Sí, jo del que heu comentat puc afegir molt poc, vull dir, és així i ho heu retratat i és així. N'hi ha alguna alternativa, entre cometes, per a també anar pensant, i és el fet que la divulgació no sigui només per amor a l'art, vull dir, aconseguir plataformes, aconseguir canals que facin que hi hagi pasta en la divulgació. Què vull dir? Que, evidentment, si mantenim la manera de treballar que coneixem, no? Actualment, és a dir, amor a l'art, perquè jo la pasta me la guanyo per una altra part, que és normal, difícilment podrem ampliar una miqueta aquesta divulgació. Si continuem en aquesta línia una miqueta de normalitzar la cultura i de crear negoci al voltant de la cultura, i estic parlant a nivell editorial, i estic parlant a nivell de revistes, i estic parlant a nivell de productes audiovisuals, aleshores serà molt més fàcil que la roda comenci a girar. Jo crec que això és important i hem tingut també una mica de tabú a l'hora de... Igual, no sé, és que jo això ho pense, no? Sobretot en València, com hem dit, a l'heroisme, no? És que la llengua està fatal, però nosaltres tenim així la flama de la llengua, no? I estem envoltats i tot aquest rotllo èpic que ens encanta dir-nos, i tot el negoci estava mal, no? Pues, jo crec que ara el que cal començar a pensar és com fer-ho d'una manera diferent. Crear negoci al voltant de la llengua i de la divulgació seria interessant. Exemples fàcils que comencen a funcionar revistes a nivell professional i torne a agranar una miqueta cap a casa en el sentit del producte, per exemple, de la revista Lletra Ferit, que trau també de la sana. Estic insistint molt, però perquè em pareix un projecte interessant des de fa uns anys a tots aquests nivells. Hòstia, doncs és una revista que ha aconseguit capital privat, que bueno, sabem quin és, però després també se fa viable a nivell de subscripcions, vull dir, perquè ha aconseguit un públic i unes subscripcions i ha aconseguit pagar col·laboracions. Això ho hem de deixar molt clar. Ja ens hem acostumat durant un període de temps en el País Valencià a que no se paguen les col·laboracions, no se paguen els articles, no, com és per la causa ja, però és que si no farem res. Des que va tancar el quadern, el suplement que tenia el País, que era de l'Unió de Quimiava, pràcticament no hi havia cap revista i cap revista que pagara col·laboracions. I aleshores, clar, com se pot fer divulgació si ni tan sols se paga el contingut? No hi haurà qualitat. Aleshores, me pareix interessant, torno a repetir, crear negoci al voltant d'això, per productes atractius que vagin a vendre's. I en això estic molt d'acord amb la companya quan deia canviar el to també és l'estètica. Llibres com jo en el Magnànim mai no estaria, entre cometes, d'acord, sí que hi ha en el Magnànim, per exemple, moltes obres
que són estudis universitaris i que s'han de publicar així, per exemple, el que te deia, un d'un Reina Academy, això és un estudi universitari més o menys potable, però posa estudi universitari. Però amb la pasta que té pressupostada el Magdani com a editorial, i la gent que té ahí podia fer unes portades i podia fer un tipus de llibre a part d'eixe que la petaren. Si se manejaren a nivell xarxes, si se manejaren a nivell màrqueting, no, però com és un Magdani més una institució pública i tal i qual, bonic, però millor si vens més, reinverteixes els diners en cultura, entenem? I les altres editorials, el mateix, ostres, fes un producte atractiu, fes un producte en una portada impactant, fes un producte que s'acosta més al to de la gent i crea un negoci al voltant de tot això, perquè això crea estructura. I si crea estructura, crea més cultura encara. Per què? Perquè hi haurà gent que se currarà més el llibre que has de publicar perquè dius, ostres, doncs igual així tinc un negoci i me puc dedicar a això més temps, perquè al final no ens enganyem, el que deia el company, al final has de pagar la llum, i has de pagar el gas, i has de viure, però si només deixem això als ja consagrats que en el seu temps lliure, que tenen molt i que ja tenen pagat l'hipoteca, que tenen pagat tot i, bueno, doncs anem a escriure els llibres que damunt. I això així també passa molt, i ho veiem tots els dies, dius, bueno, doncs continuarem en el model que a molts no ens agrada, no? Però, i en això m'he callat ja, jo crec que en els últims anys estem veient moltes iniciatives i molts projectes que ens estan donant la idea que això es pot canviar. Que en cap cas serà una situació tan dramàtica que no es poguera, no. Però cal estar convençuts de fer-ho. I també ens hem d'acostumar una miqueta a això, a obrir la mà ja de l'autocrítica i a normalitzar un poquet el fet cultural com algo més quotidià i no tan sagrat ni tan sempre acadèmic. I bueno, per ahí anava la pobretia. Jo crec que aquí el Carles ha tocat un tema important que és el pressupost, que al final és el que falla. Nosaltres quan fem tallers o conferències al final o ens paga Òmnium Cultural o paga Plataforma per la Llengua. És a dir, que al final la cultura depèn d'una ONG, que és a dir, en directe. Quan toques pressupost, si estàs en un institut o qualsevol cosa ja és un veto, però clar, crec que aquí el problema no és a dir, la precarització de la divulgació, sinó la precarització de la cultura en general. És a dir, no és només els que volem fer divulgació, sinó que teatre, música, és a dir, tot està molt precaritzat i llavors aquí és una bola ben grossa la que tenim a davant. Totalment. També crec que ahir hem de fer autocrítica perquè ens hem convençut que això podríem fer-ho perquè ens agrada fer-ho i perquè som herois, no? Com deies abans, és veritat, i ho fem sense plantejar-nos-ho. Després quan ho penses des de la distància dius, ostres, és veritat que portem no sé, 8 anys fent gargots, aconseguint les subvencions del Servei de Política Lingüística, que és el vostre òmnium o el vostre... No, perquè això és públic, no? Però vull dir que també és qui al final ens subvenciona i treballant tots perquè ens agrada treballar per això i perquè creiem en un projecte, però treballant tots sense cobrar i assumint que és així, punt, no? Quan no hauria de ser-ho, normalitzant una cosa que no és normal. Però el problema no és de la divulgació, el problema és de la cultura. O sigui, el veiem en tot l'àmbit. És això, no? Quan ens diuen que abans les col·laboracions en diaris es pagaven. És a dir, que tu feies un article, és a dir, tu treballaves unes hores i a canvi d'allò et donaven uns diners. És a dir, perquè al final estem publicant, és a dir, hem publicat a Núvol i hem publicat a VilaWeb, que no són la revista del barri, i són diaris que tenen pressupost. Núvol depèn de l'Ara té subscriptors, té publicitat, VilaWeb també té molta publicitat. Però clar, és a dir, també és una miqueta el peix que es mossega la cua, no? Ningú paga les col·laboracions i com hem arribat a això, ni de divulgació lingüística ni de divulgació de res. És a dir, cap columna ara. I clar, arribes a un punt que no... Perquè si nosaltres, per exemple, des del GLID tinguéssim una subvenció que ens permetés fer totes les xerrades que fem a instituts, segur que hi hauria molts instituts que... És a dir, però molt ràpid. Perquè tenim molts instituts que ens demanen podeu venir tal no sé què, quan els dius el preu, que és un preu que bàsicament et cobreix anar-hi i tornar, bueno, ja ho mirarem. Dius, doncs res. Bueno, hem de saber que la cultura es paga i que ho hem d'exigir i que ha de començar per nosaltres i per la nostra exigència de saber que això ha de ser així. I també com a consumidors, quan anem a un teatre o quan anem a
un concert o a qualsevol lloc, no? De vegades sense no, és que no anem al teatre perquè val 20 euros l'entrada i dius, bueno, clar, és que s'ha de pagar la cultura, no? De la mateixa manera que després estem dient-ho ara. Crec que és fonamental això. Sí, fins i tot jo crec que moltes vegades acabem tirant-nos nosaltres pedres a sobre, no? Per exemple, en una escola del Raval de Barcelona que vol una xerrada sobre diversitat lingüística i et diuen que, bueno, que tenen poc pressupost i al final acabem, bueno, la fem perquè és que és a dir, dius, és que necessiten que algú vagi a fer divulgació sobre aquest tema i al final dius, bueno, anem i ho fem i clar, entres en una roda que ja doncs, el dia següent t'està trucant l'escola del costat que tampoc vol pagar res i dius, bueno, al final això per amor a l'art. Bé, si us sembla, obrim el debat també a la resta de gent que tenim aquí al davant. No sé si algú vol intervenir, si algú ha pensat alguna pregunta de tot això que ha anat sortint, d'acadèmia, Star System, canvi generacional, han sortit moltes coses. No sé si algú voldria fer un comentari. Jo sí que volia preguntar, perquè quan heu estat parlant de les navallades, m'ha interessat molt. Volia preguntar si teniu haters i quin tipus de haters ataca aquest tipus de en cas que m'heu parlat de poesia. Perquè més interessant, no sé fins a quin punt els haters també ajuden a fer promoció i que això es torna una cosa polèmica i que això també s'obliga, no? Més gent, que pot ser... Ui. No, els haters són molt productius, és a dir, els haters fan mal, fan pupita al cor, però a la vegada fan molt de ressò a les xarxes, no? És a dir, nosaltres publiquem a VilaWeb, clar, quan es publica a VilaWeb alguna cosa, si és més o menys així impactant, ràpidament té ressò, no? I hi ha vegades que, és el que deia abans, coses que a l'acadèmia estan superacceptades, de cop ho publiques allà i nosaltres sabem que a VilaWeb no podem publicar un article que digui a Catalunya no hi ha diglòssia, perquè tot i que els hi posis els gràfics, els hi ensenyis tot, ja està, ja l'has liat, no? Per exemple, quan la Carme Junyent, ara això no és del Clidi, però bueno, ella hi és, no? I quan va publicar l'últim llibre, que són 70 dones parlant sobre llengua i gènere, va publicar la portada, que és som dones, som lingüistes i n'estem fartes, i diem prou. Diem prou, sí. Ja està, és a dir, no li va caldre res més, va ser la millor campanya publicitària que ha fet mai. Gent criticant, gent que no es comprarà el llibre, gent que no el llegirà però que ja sabia exactament tot el que deia el llibre, va ser la millor campanya publicitària, és a dir, és que li va arribar a insultar la cap del gabinet de premsa de la Conselleria d'Interior i crec, pel que ens va dir la Carme, que va haver un alumne que va insultar la seva directora de tesi perquè allà darrere hi havia 70 professores d'universitat i va ser la millor promoció de premsa que han fet mai. És a dir, el llibre sortia al setembre, el 15 de juliol la Carme va posar això, ja està. És a dir, tothom sabia que aquell llibre sortia i el dia que va sortir es van esgotar els 3 dies, no quedaven enlloc, van haver-ho és a dir... I va ser gràcies als haters principalment. Després han comprat el llibre? No, no crec. Però han fet que molta gent sí que el conegui i que el compri. I que portin a la Carme Junyent a parlar de llengua a TV3 cada dimecres. És a dir, bueno, cada dimecres. Sí. Quan no està a TV3 està a RAC1, ara té una secció a Catalunya Ràdio on parla de lingüística general, és a dir, que al final tot això crea... Això que dèiem, no, de l'Star System i fa que... És a dir, que Carme Junyent sigui una persona coneguda i tens una persona que és especialista en lingüística, africanista, que està als mitjans cada dia i dius, uau, no? No és la Rahola, és una persona que fa divulgació lingüística i que arriba a tot tipus de públic també per això, no? Perquè fa una mica de... Sempre que hi ha controvèrsia i que hi ha navallades, això a la gent li agrada. Sí. Bueno, és important, no? El paper dels haters és important en aquest sentit, pel que ell ha dit i ho ha dit amb un exemple fantàstic. A Gargoig no tenim molts haters, o sigui que no puc posar-me al nivell. No sé si Carles... Sí, mira, te volia dir que jo crec que mos en fan falta molts haters. Torna a dir la mateixa idea que la normalitat cultural i literària implica el debat i implica tots els fans que en totes les cultures se crea al voltant de la literatura, de les publicacions, de les novetats. Crec que ens en falta en el sentit que el valencià també tenim una modalitat super perfeccionada, que és la de callar i després comentar.
¿vale? Vull dir que en aquest sentit els haters públics i explícits jo crec que falten perquè és això, creen debat, creen renou i tal com funcionen les xarxes actualment, això per fer funcionar qualsevol obra és superbàsic, ¿vale? La modalitat de silenci, i ja passarà, no? És el que més tenim perfeccionat. I després sí, comentar per darrere, que ja l'he fet o que no sé què, ¿vale? Per tant, jo em veig molt el cas que ha comentat el company. Jo ja ens agradaria així que cada 4 dies hi hagués un debat i s'hi tiraran els trossos al cap i tot allò. No crec que el tinguem tan normalitzat. Per això també se pot pensar perquè és així i torna a la mateixa idea de cultura trinxerada, no? La conya que feia Cale Barraca, que jo crec que de vegades diuen moltes barbaritats, però de tant en tant fan dels comentaris més lucis que se poden veure en l'Horta Nord, tenint en compte com és l'Horta Nord, els fan ells. L'altre dia n'hi havia un molt bo que anava això de no, comença en valencià pues per qualsevol merda, com no te criticaran perquè és un heroi. No, al contrari, tornem al mateix tema, fem debat, podem dir que això és roïn i això no és atacar a la persona. Un altre tema, com sí que és de veres que ens coneixem entre cometes molt perquè els mons culturals són sempre molt xicotets, fins i tot en París, pues imagina't en el País Valencià que la ciutat valencià és un poquet el nucli al voltant de quants miners en tots i que a Alacant estan els que estan a Alacant. Ostres, fer un comentari negatiu ja se pren com a atac personal quan no hauria de ser així, quan una crítica és una crítica i ja està. Per tant, sí, també hi haurà més haters d'això en totes bandes. No sé si més preguntes. Vosaltres, no sé si us ha quedat algun tema també pendent, alguna cosa que volíeu comentar, heu pensat, ara no tinc temps, ara és el moment de... si teniu algú pendent. No, bueno, jo crec que és un tema que no pot tancar-se, el tema de la cultura en general, i és que tots els temes que hem anat tractant crec que no tenen un fi, perquè també és molt fàcil parlar de tot això, però molt difícil dur a terme, no sé, les coses que tens al cap o les coses que t'agradaria que foren d'una manera i que no ho són, o la normalitat que tots desitgem i que no arriba de tantes coses. Bueno, crec que són temes que nosaltres no resoldrem ara, però que està bé que es parlen i està bé que es plantegen i com diu Carles, que hi hagi crítica i que siguem conscients que ha d'haver crítica i que la crítica pot ser bona, perquè no perquè siga en valencià és un producte que està ben fet, no? Això no és així. I passa en tots els àmbits, no només en el literari. Pensa en la música, per exemple, no? Tota la música en valencià és perfecta perquè és música en valencià. Ostres, doncs no, n'hi ha grups que són molt roïns i s'ha de dir i no passa res. I això s'ha d'assumir. Però com en totes les cultures normals del món, no només nosaltres, no? Mentre no assumim aquestes coses no serem una cultura normal. I quins espais de divulgació encara penseu que hem d'ocupar? Que siguin necessaris al País Valencià o per tot? De divulgació de tota mena, no sé. Coses que trobem a faltar, que potser escoltem en castellà o en anglès i que estaria bo de tindreu nosaltres. Penseu en alguna cosa? És que n'hi ha tantíssimes coses, no sé, exemples. Per exemple, a nit vaig llegir, vaig entrar a Twitter després de molts mesos i tenia coses feia molt de temps, no? Hi havia coses de Nadal encara. I una mare que deia, he estat buscant targetes de Nadal en català i com que no n'he trobat, al final les he fet jo amb la meva filla i hem fet les targetes manuals, no sé què. És una cosa que a mi em passa cada any també. Per a trobar targetes de felicitació del Nadal en català no és gens fàcil, vas a la Fanset i de vegades n'hi ha algunes que trobes en català, de vegades Bromera fa coses d'eixes que fan per a Nadal que són fantàstiques i dius, mira, ja tinc les felicitacions de Nadal en català, però és una cosa tan simple com una felicitació de Nadal que pots trobar en anglès en qualsevol lloc i en canvi no la pots trobar en català encara, ja no dic en qualsevol llibreria, però tampoc en les llibreries especialitzades, no? Del rotllo, com deia abans Carles, tenim un problema i això és una cosa super mínima, doncs com això
pràcticament tot. Jo crec que aquí a Catalunya potser la cosa és una mica diferent perquè sí que és a dir, els actes culturals acostumen a ser en català, com a mínim en teoria, que després potser algú aixeca la mà i tot es canvia. Però en general quan una biblioteca o un espai cívic programa algun acte cultural sempre acostuma a ser en català si no hi ha inconvenients. Llavors per aquí jo crec que potser sí que tenim un punt guanyat. Però després també el que deies de l'espai, és a dir, també pensant en una altra cosa, no en un espai més físic, crec que també és molt important. Perquè nosaltres, clar, és a dir, pots fer divulgació i el que ens passa moltes vegades al Glidi és que fem divulgació per als que ja estan convençuts, no? És a dir, que fas una conferència sobre la mort del català i venen els militants, no? Al final, i la fas en plan amb Òmnium aquí, plataforma aquí i el centre cívic del rotllo, no? Perquè no t'atreveixes a anar a fer-la a un altre lloc. I jo crec que això també seria com el següent pas, que també és el problema perquè és quan arriben els haters, no? És a dir, si vas dient coses que a la gent li semblen bé perquè ja és de la corda, està molt bé, no? Però és a dir, publiquem a VilaWeb, si publiquéssim a El País, potser El Mundo, no? És a dir, si anem pujant, cada vegada surten més haters, llavors crec que l'espai està bé, però que també amb una ambició aquesta, no? De que al final és com això de que ens estem fent material per escoltar-nos entre nosaltres i dir ai que maco que és tot, no? O que malament que està tot també, sí. Però que ja, no? Per exemple, avui fem això aquí, potser en una altra llibreria de València no hi ha aquestes facilitats per fer-ho, no? O no estan tan oberts a que es faci un acte en català de llengua, no? I de literatura, i clar, a vegades també costa això de sortir d'aquí, no? Estic pensant en Andreu Escrivà, este xic que s'ha dedicat a promoure, no sé si dir és ambientòleg, però jo trobo que aquest xicón ha anat buscant molts formats, va començar amb l'Estuf de la Universitat de València, va fer un llibre de, doncs així, grosset i molt científic i tot això. Després jo ho va trillar per Sembra, i jo vaig ir un manualet així. I ara després, tots els dilluns, en el programa de Pròxima Parada, ell sempre va com a col·laborador. I aleshores és sempre el tòpic, cada vegada desenvolupat d'una manera, però en molts formats. I això, clar, si no t'arriba per apunt, t'arriba per llibre de Sembra, qui ho compra. Jo trobo que, jo per exemple, a aquest tema he arribat gràcies a aquest xicón, perquè és que està tot arreu. I això és un tema superimportant també, i està fet en català. Llavors, vos plantejava això, quines coses encara ens queden per explorar, justament en l'àmbit de l'ecologia, potser sí que el tenim més treballat, i després si és només buscar un format o si intentar fer-ho per el màxim de formats possibles. És que al final és la mateixa persona que està tot arreu. Sí. És un cas bastant... No sé si vosaltres en coneixeu d'altres al País Valencià, de persones que facin divulgació en català. Fora de l'àmbit història, llengua, literatura, que és superimportant que eixim d'aquest àmbit i és veritat, i que es faci ciència en català, ciència no d'humanitats volia dir, que és veritat, que hi hagi aquesta persona que divulga tots els temes d'ecologia. Jo tinc com un referent, després tinc a gent random, que també és un referent. Per exemple, que és el Premi 3D1, hi pot veure la llista de persones que estan creant continguts en molts formats, en xarxes, en ràdio, en documentals, en molts àmbits, i realment coneixes gent que no coneixies però que estan arrencant projectes. Hi ha un xic que fa la síntesi que fan en divulgació científica en català, en Instagram, i hi ha, no sé, la Marta Meneu, la Pastageria, hi ha molta gent fent en xarxes, hi ha gent que fa Twitch i no sé, vull dir que poquet a poquet comença a haver, però clar, tindrem no res, a poc n'hi hagi algú ja n'hi ha bastant, va pujant, i altra cosa és la qualitat que al ser una cosa molt autogestionada molts comencem amb un micro i avant i a poc intentem millorar, però vull dir, hi ha certa esperança. No veiem com acaba, però no veiem un duro de res tampoc. Clar, és que jo crec que també que si pensem en divulgadors d'altres àmbits, fins i tot a mi, divulgadors en castellà, tampoc és que em vinguin al cap una llista molt llarga, no?
Per exemple, de llengua hi ha una noia que es diu Linguriosa, és a dir, és ella, que té un canal de YouTube i de tant en tant penja un vídeo. Però tampoc és que digui, no, mira, si és que en castellà tenen... No, és a dir... Que realment el món de la divulgació no és qüestió de llengua, també potser el món de la divulgació no sé si acaba sent una cosa més local, perquè al final és qui es pot moure, com a mínim fins fa poc, no? Ara amb Twitter i YouTube és fàcil, però en castellà tampoc és que em vinguin al cap un munt de divulgadors. Ja, però ells s'ho poden permetre, Sí. no? Vull dir, jo de la pregunta que havia... Bueno, mira, és que si no ens sorprende, perquè té record. De la pregunta que ha fet la companya i després del comentari que ha fet el company, que si ha reconegut la veu és Joaco, no? La que t'he dit segur. A veure, jo crec que hem de veure què tenim, què hem fet bé i després què volem fer millor. Jo crec que tenim, per exemple, un privilegi per una llengua tant en una tercera via com és el català, perquè no és una llengua moribunda en esta terminal com pugui ser, jo què sé, l'occità, perquè si fas una visita per allà veus el que pot ser no tindre unes estructures polítiques en moments històrics clau i ja s'ha per la mà, que és el que ha passat, ni tampoc és una llengua en estat forta com la resta de llengües europees que tenen l'estat. Què tenim? Ostres, doncs tenim una recerca, el que hem estat entre cometes criticant, però que és necessari també, que és una recerca i una acadèmia potent, perquè a nivell de formació i això ho necessitem i ho tenim perfecte. Tenim uns mitjans, tenim unes plataformes. Què és el que penso jo que hem de millorar i què podem anar a més? Doncs mira, jo crec que introduir continguts i crear estructures dins dels mitjans tradicionals és molt important. Vull dir, jo crec que seria important recuperar espais dins de pàgines de cultura de diaris, dins del pàgines de cultura en general. Ha parlat d'Andreu Escrivà en el tema del medi ambient, doncs que hi hagi en valencià dins d'una mitja tradicional que pugui estar en castellà, però producció i comentaris sobre novetats que visquen en aquesta llengua. I després a nivell audiovisual el mateix, informatius, etc. Perquè si no, diria que el castellà s'ho pot permetre, clar, el castellà se pot permetre tindre programes hiper-mega friquis que parlen de llengua perquè la normalitat de la llengua ja ho tenen. Nosaltres, si fem un excés de meta, de sempre llengua, parlar de llengua sobre llengua, pareix que la llengua només triga per parlar de llengua i no de la resta, i passa el mateix en literatura. Jo crec que és consolidar tots aquests espais i anar a més en quins. Ha parlat de gent random fa un moment. En el tema dels podcasts, per exemple, a mi és un podcast que m'agrada molt perquè és molt normalitzador. És generalista i un dia tracta una cosa i tracta una altra. Un llibre en anglès traduït i després un llibre produït o parit així en el País Valencià. Editorials, per exemple, que poden normalitzar molt, doncs també està Sembra Llibres, perquè em parla d'algo atractiu, algo jove i algo transversal, doncs també tenim aquesta possibilitat. Però sí que crec que hem d'augmentar plataformes. El fet de poder recuperar, per exemple, algun suplement cultural en algun diari, per exemple, generalista, o augmentar espais de presència pública, jo crec que és la clau. La repartidora és un espai. La repartidora com a normalització de la cultura és de puta mare, perquè tu entres i la llengua té una presència totalment normal, està per gèneres, no està el racó del valencià, que això passa històricament en d'allò, i tampoc és té el punt tan militant pot ser que siga la T4. Però clar, aquests espais quins són? Doncs són una miqueta reduïts. Sí que és cert que el barri de Vimatlenia, però en la resta de la ciutat, i no parlem ja del país, és algo que s'ha d'anar treballant. Tampoc vol dir allargar-me en això, però en aquesta creació d'espais de normalització de llengua i per tant de divulgació, estem canviant una miqueta. Tenim un país que era el casal / búnquer Jaume I en cada poble, que ara estan pràcticament parats en la majoria i que continuen funcionant també molt com han funcionat, però tampoc ho hem sabut substituir per molt. Entre les xarxes socials i el que les noves generacions veuen les coses d'una manera igualment militantitat, però igual també hem perdut espais en comarques de reunió i per tant de compartició de cultura i de llengua.
perquè això és clau, si també està en la ciutat, doncs igual no avancem. I aquest també és un altre debat, que igual avui no ens dona tot, però que s'hauria de posar damunt de la taula. Sí, ara que ha dit lo dels podcasts, a mi també em fa venir com una mica d'esperança que quan surt un nou canal de comunicació, una nova manera de difondre, jo crec que acostuma a sortir divulgació lingüística en paral·lel, no? Els podcasts, al final, la gran fama que tenen ve d'un any o de no gaire, i tenim el Fons de l'Alcover Moll, que fa divulgació, i la Illa de Mayans, de la llibreria Ona. És a dir, que són dos podcasts amb bastant nivell. La Illa de Mayans, a més, té convidats diferents, fan divulgació de literatura en català, perquè la llibreria Ona és una llibreria de Barcelona que només té llibres en català. I dius, Déu-n'hi-do, és a dir, amb tan poc temps, i ja tens dos, és a dir, principals referents que parlen sobre llengua, que també em fa venir al cap, no sé exactament de què és la frase, que potser la mort del català serà la més documentada de la història, perquè no ens cansem de parlar de llengua, i bueno, és a dir, potser no en parlarem tant, però estarà tot allò escrit i quedarà tot superben posat, però em fa venir com una miqueta d'esperança, no? Que la mínima que surt aquest, no? Influencers, la primera influencer de Catalunya parla de literatura, i dius, uau, no? És una mica una senyal, no?, que tenim aquí. Sí. I jo crec que també, alguna volta ho he parlat amb Laura també, que i té a veure amb això de que és que la llengua és per a parlar de llengua o per a parlar de literatura o una cosa així, que sé que no té a veure amb la divulgació de llengua i literatura, però a mi el que, no sé si esteu d'acord amb mi o potser jo soc molt ignorant i no conec, però el que crec és que falten, almenys perquè jo opine, programes d'humor del tipus, o sigui, no existeix un Roncano en València, o almenys jo no el conec, o no la conec. Sí que hi ha programes d'humor i que s'intenten fer així, però no d'aquest tipus d'impacte en la gent jove. Aleshores, jo moltes vegades també crec perquè, vull dir, moltes vegades, per exemple, en un programa d'humor o de qualsevol altra cosa, però així més d'un to més relaxat. Més distès. Sí, l'estat podríem fer-ho millor, d'apunt, que els fan els dissabtes. Que en l'humor troba a faltar i si no és tòpics valencians, no de l'humor de Senya, no sé què, com el folclorisme, així del folclorisme. Clar, i jo al final crec que és que se pot fer humor i tractar la llengua i la literatura de manera transversal sense estar parlant de llengua i literatura. Vull dir, no sé, també sé que és un poc complicat i que, òbviament, per exemple, com Roncano, perquè jo, per exemple, la vida moderna o tot això, o estirant el xicle, el sent de manera regular. En canvi, hi ha altres programes que no sé si pot ser és perquè són més pesats o... Vull dir, de vegades crec que fa falta un contingut més relaxat de totes aquestes coses, o almenys a mi em fa la sensació també que moltes vegades intentem anar a un cert... especialment, no sé si pel món acadèmic o el que siga, però a un encorsetament ahí de superculte i intentar mantenir les formes i no sé, la gent vol... No sé, almenys això és la meva sensació, que pot ser, ja us dic, no conec perquè tampoc veig molt a punt, perquè la gent d'avui en dia el que fem és veure Netflix i entrar a programes així, clar, és que... Però és la ràdio, és que també ens falta això, trobo que no coneixem el que s'està fent moltes vegades, això també és un problema, perquè existiria aquest programa o tal o qual, però i com arribem ahí? És que si no ens anem fent ecos uns dels altres... No, i si no ho coneixem nosaltres, imagineu, si nosaltres que estem així parlant de divulgació en català, de llengua i literatura, no coneixem això? Clar, és que pot ser que tampoc... No, parla de nosaltres, jo també, m'incloc. I una cosa, vosaltres no us sembla també que a vegades tenim una miqueta de por a ser jutjats o criticats, però això que diem dels hates i ens autocensurem amb un to i per això no fem divulgació? O en realitat sóc jo l'única que pensa això i la gent està superdefinida i que sí, no sé. No, jo ja ho he dit, que de vegades publiques amb por és o t'autocensures o t'ultrajustifiques, és a dir, tu et justifiques i al final de l'article demanes perdó, no? En plan, si ho fes algú, ho sento. Era broma. Sí, era broma. Sí, no sé, jo d'altra vegada també veig que a Catalunya sí que hi ha, és a dir, tenim l'Oye Polo, per exemple, que és un podcast d'humor que van començar fa un any, i és a dir, el feien mensual i des del setembre el fan 2 cops pel mes perquè ha tingut una recepció, a més és a dir, és que és boníssim aquí, no em paguen comissió, però és a dir, jo el poso mentre faig el dinar
i riu tothom que passa per allà. Tenim la competència, a més, no sé, crec que hi ha contingut i crec que per això també que deies que la gent no mira a punt, que també és un avantatge, perquè és molt més barat fer un podcast o fer que un programa de televisió. I llavors això, és a dir, és molt més fàcil gravar-te explicant el teu dia en català que no... És a dir, quan TV3 té una sèrie estel·lar així de... És a dir, molt de tant en quant, Merlí, per exemple, que va ser l'última, i de Merlí ja fa 6 anys o 7 o 8, no? Que llavors sí que tothom mira TV3, però si no, no es produeix. També crec que potser caldria més intercanvi entre... És a dir, entre IB3 a punt i TV3, que aniria molt bé. El típica. Sí. I més, és a dir, més enllà d'això també el tractament que se'n fa, per exemple hi ha una sèrie per millennials que és d'IV3, Mai Neva Ciutat, és molt bona, no sé qui és a dir, que l'hagi vist. TV3 tenia els drets per retransmetre, la va posar els diumenges a les 12 de la nit. I dius, clar, molt bé, i TV3 no està, és a dir, TV3 ara pràcticament no està produint drama propi, i dius, home, és a dir, si tinguessis un munt de sèries que et sobren i tal, i que no tens on posar-la, però és que no tens material propi, aprofita el que et ve en català, i no ho estan fent. Tenim molts problemes. Doncs bé, si no hi ha cap pregunta més, cap comentari, podríem donar la taula per acabada. Moltes gràcies per totes les intervencions, per haver-nos escoltat, moltes gràcies a vosaltres, Carles també, i moltes gràcies a tots.